Tinc persones que participaran de la taula de l'Ordre de començarem amb l'Oriol Busquets, que podríem ser un dels pensadors, un dels creadors de Priamat en el principi, que va dedicar molta energia a que fes. Ell està inspector de l'àmbit de les matemàtiques i ja, actualment està jubilat, l'Oriol. Molt bé. Ara també pot pujar la Laura Gris, que és mestra de primària de l'escola CEA i ella també és formadora del CREAMAT i, bueno, és una molt integrada del programa de mar. Hola, Laura. També ha de pujar en Manuel Martínez. En Manuel Martínez és de l'associació Aviam, és un gran promotor del tema de les associacions, és professor de secundària. També vull que pugi la Meritxell Margalef, que ella és del UFRP, del de Sant Montjuïc. També està vinculada al laboratori de matemàtiques, que és aquí des del CREAMAT, i ha estat implicada. I, finalment, en Jordi Font, que ell ve per doble partida, ell és director de l'Institut Baix de Mar de Vilanova i la Geltrú i també és professor de didàctica de les matemàtiques de la Universitat de Barcelona. A veure, us donaré un micro a vosaltres dos, però no l'aneu passant, però a veure si va. Molt bé. Bona tarda a tothom, director general, molt honorable conseller, que intenta assegurar-se. Puc quedar, perdó. Per començar, jo crec que suposo que quan els públics han associat les matemàtiques se n'ha donat, que és que hem escollit una data molt curiosa, eh? És gairebé un capítol. 23-02-20-23. Per tant, això ja entès que hem d'explicar que hi ha molt. Altra cosa que volia comentar també, perquè després parlaré d'una mica, fer una breu introducció. És de la metàfora de la taula rodona, perquè la taula no és rodona. El que farem és conversar i posar sobre la taula quadrada, i compartir una sèrie d'idees i el que es deixa de fer. Bé, abans de començar, volia dir tres coses que em semblen importants per centrar una mica després la conversa. La primera és que jo crec que caldria que el sistema, quan dic el sistema vull dir l'administració, les institucions escolars, les famílies, tothom, tingués molt clar que la llengua i les matemàtiques són dues àrees que tenen unes característiques que fan que mereixin una atenció especial. Si això vulgui dir cap mena de menysteniment en les altres àrees. Però hauríem de ser conscients que la llengua és fonamental per a la comunicació. Si no tinguéssim la llengua, la comunicació humana seria limitadíssima, no haguéssim arribat on estem ara. I en les matemàtiques, els processos d'abstracció, generalització, reflexió quantitativa, etc., serien impossibles sense les matemàtiques. De manera que em sembla que estaríem d'acord que la llengua i les matemàtiques són dos fonaments, els dos fonaments del coneixement humà. En aquest sentit, jo sempre m'agradaria dir que són les àrees fonamentals, en el sentit etimològic de la paraula, el fonament, que no pas instrumentals, que sembla que s'estiguin al servei, amb molt de gust que no al servei de qui sigui, però són dues àrees que constitueixen el fonament del coneixement humà i, com a tals, haurien de tenir una atenció especial per part de, com he dit, tot el sistema. Una segona cosa que volia apuntar abans d'iniciar la conversa és que en matemàtiques ens trobem una cosa. Abans el conseller comentava l'anècdota de l'alumne que diu que no m'agrada les matemàtiques. A vegades no és que no li agradin, sinó que a vegades és que no pot. Perquè ens trobem que els nivells d'extracció i generalització de determinats continguts matemàtics, a vegades, sobretot a primària, hem pogut observar que hi ha alumnes que tenen un nivell de maduració intel·lectual que tenen nivells molt diferents. Hi ha alumnes que a vegades intentem que aprenguin coses per les quals encara no estan capacitats d'aprendre. Aleshores, es produeix un bloqueig que acaba derivant amb aquest que m'agrada. I és que potser no és que no li agradin, sinó que estem intentant que aprenguin coses per les quals encara no estan aprenent. Això, des dels docents, hem de ser conscients per adequar-ho. I la tercera reflexió que volia fer abans de començar la conversa és que les matemàtiques tenen una valoració molt ambivalent des del punt de vista social.
Per una banda, estan molt valorades, en el sentit que les famílies, quan van a entrevistar-se amb el tutor de l'escola o a la secundària, parlen de moltes coses, però al final acaben, mira, per la matemàtica és com va, no? Com si fos un indicador de si l'alumne porta bé o no porta bé els estudis. En aquest sentit, sembla que estiguin molt valorades. Però, per altra banda, també socialment, ens trobem en què es posa com a paradigma d'activitat avorrida una classe de matemàtiques, no sé si teniu al cap, anuncis, més d'un, en què quan algú pensa en una cosa molt avorrida, apareix una classe de matemàtiques, si estem en una valoració totalment negativa d'això, també és de les poques àrees del coneixement, que jo crec que hi ha persones amb un nivell de cultura elevat que gosen fer ostentació de la seva ignorància. Persones, ningú fa ostentació de jo no he llegit cap llibre de Shakespeare, no? Si no he llegit cap, però que l'alumnit no, no faré ostentació d'això. No? I en canvi sí que veiem, no, jo això dels números no va anar per mi. Jo sóc com una persona, jo ho he sentit un rector de la ciutat. Per tant, aquesta valoració social de la nostra àrea, de matemàtiques, és tan ambivalent que també hem de pitjar un terreny una mica difícil en aquest sentit. Després d'aquesta introducció, el que volia que tinguem present al llarg de tota la conversa, el títol d'aquesta taula rodona, que hem dit per una educació matemàtica d'actualitat i per a tothom, aquí jo crec que les paraules clau són qualitat i tothom, que no ens hem d'oblidar. I també dir-vos que en la reunió que vam tenir per preparar una mica aquesta taula, vam acordar que al llarg de totes les nostres intervencions, els dos eixos que hi havien a les nostres reflexions serien com dues preguntes. No? La primera seria què caldria fer en les diferents etapes educatives per millorar els resultats de l'educació matemàtica? I la segona seria quin paper considerem que han de tenir els diferents agents socials en la intervenció en l'educació matemàtica. Ens referim a l'escola, a les associacions de docents, a l'administració, etc. I, per tant, tingueu present que sempre que parlem sobre alguna qüestió, els dos eixos que guiaran les nostres intervencions, les seves bases, que jo el que he de fer és moderar i a partir d'ara si podré donar la meva seran sempre en relació amb els dos. Tenint en compte que el primer eix és què caldria fer les diferents etapes educatives per millorar els resultats de l'educació matemàtica, em penso que la Laura, que és mestra d'educació primària i està en una escola d'educació primària, potser seria la persona més adequada per començar veient des de la primera etapa educativa, infantil primària, quina perspectiva estem en les seves coses. Hola, bona tarda. Doncs per aconseguir una millora que sigui transformadora, que sigui sostenible, doncs als mestres infantils i de la primària se'ns presenten dos grans reptes. El primer, com ha dit el conseller, és trencar aquesta idea de que les matemàtiques són difícils, que són avorrides, o que no servim per fer matemàtiques. I per pensar aquesta idea hem de donar als humans experiències que siguin agradables i que siguin que tinguin un sentit per ells, perquè puguin participar en les matemàtiques amb ganes, amb emoció, perquè vegin que són útils per la societat i sobretot perquè entenguin que les matemàtiques són una manera d'interactuar amb el món i que necessiten les matemàtiques per comprendre i interpretar que hi ha tot que ens envolta. Llavors, a més d'això, els hem de proporcionar els fonaments que siguin molt sòlids. Les bases han de ser molt bones perquè els infants puguin evolucionar i puguin continuar aprenent matemàtiques sense tenir dificultats excessives que els puguin o que els creïn aquest grup matemàtic. Llavors, aquests fonaments són bàsics que els toquem des de que neix l'infant. Vull dir, l'etapa 0-8 anys és clau per assolir la base dels processos matemàtics més elementals, com són el comptatge, el sentit numèric, el pensament additiu, la situació d'espai, els conceptes bàsics de mesura. Llavors, és molt important que les mestres d'aquestes etapes reconeguem aquestes situacions matemàtiques en el dia a dia dels infants. Des de la llar d'infants, el moment en què anem a agafar el pitet, en el moment en què estem parant la taula, la relació d'un a un entre un peu i una sabata. Totes aquestes situacions és important que els docents les identifiquem per poder fer bones preguntes als infants
que els ajudin a evolucionar, a despertar aquesta publicitat innata que tenim les persones i que sempre amb una bona pregunta que inclogui a tothom, podem fer que aquest infant desenvolupi el seu pensament matemàtic i sobretot també que li donem un aprenent matemàtic per poder expressar aquestes idees. També doncs, cal que el professorat conegui que tots aquests processos que dic d'apuntatge, de pensament addictiu, formen part d'unes trajectòries d'aprenentatge i que poder aprendre'ls bé hem de seguir uns passos que no ens podem saltar. Llavors, és molt important que nosaltres coneguem aquestes trajectòries per poder identificar en quin punt es troben els infants, per poder ajudar-los a evolucionar, per poder fer aquestes bones preguntes que els ajudaran a poder avançar, a donar tot el que pugui donar als infants, a treure tot el seu potencial. I l'altre gran repte que tenim els mestres avui dia, i que tenim a primària, tenim a infantil i a tenim a secundària, és que hem d'ensenyar les matemàtiques d'una manera diferent a com vosaltres les hem après i a nosaltres ens les van ensenyar. Nosaltres hem d'intentar passar d'aquestes classes magistrals que molts recordem i no en un record ben gran, que es basaven en pràctiques interminables, d'algoritmes, que estaven més contextualitzats, amb fórmules, que era molt difícil de recordar i que nosaltres fèiem una fleta per recordar-les, no? I hem de passar d'allò a crear situacions matemàtiques a les aules que es centrin en la resolució de problemes. Problemes que sorgeixin de les dues properes infants. Problemes que tinguin un significat, que tinguin un sentit pels infants. De manera que es puguin engrescar tots en aquesta resolució, ja sigui individual o en grup. Però aquestes aules s'han de passar en situacions properes, que permeti que tothom hi participi, que permeti que tothom pugui arribar a resoldre aquests problemes a la seva manera i fer servir les seves estratègies. Perquè hi ha tantes estratègies de resolució com persones. No hem d'anar directes a ensenyar un algoritme, perquè aquell algoritme potser per mi té sentit, però per l'altra persona no ho té. I també han de ser situacions que permetin resoldre's de diferents maneres. No hi ha una única solució per als problemes matemàtics. I en aquests reptes o en aquests problemes, doncs, el que hem d'aspirar és a desenvolupar les competències matemàtiques, no continguts aïllats, sinó tot el que implica ser competent matemàticament. Hem de potenciar doncs, això, que pugui donar un raonament lògic i resoldre de manera lògica un problema. Hem de buscar que puguin representar el seu pensament i les seves idees amb material, amb gràfics, de manera verbal, amb números. Hem de buscar també aquesta conversa matemàtica, que és tan important en el moment de compartir les idees, de compartir els pensaments i els aprenentatges, perquè aquests moments de conversa són els moments en què un pot enriquir-se d'allò que sap la persona que té al seu costat. I llavors aquí és quan t'adones que no hi ha unes úniques matemàtiques que siguin universals i exclusives per a una persona, sinó que tothom pot accedir a les matemàtiques, tothom pot raonar matemàticament. Com s'aconsegueix això? Doncs necessitem un canvi de mirada dels mestres. Aquest canvi no és fàcil, necessitem, a més d'una bona formació i d'un bon acompanyament, necessitem exemples, necessitem veure models d'èxit. Llavors, què necessitem als centres? Doncs necessitem tenir una persona que sigui un referent matemàtic i que sigui una persona de claustre. Vull dir, sí que necessitem suports externs, però el canvi dins del centre ha de portar una persona dins del centre que tingui l'expertesa, que tingui la formació necessària com per poder coordinar les matemàtiques d'un centre, fer una línia d'escola i, sobretot, poder fer acompanyament al claustre i fer un modelatge a les aules. És molt important la docència, per poder entrar a les aules i facilitar exemples i models amb els infants. Llavors, inclús aquest referent matemàtic necessita, i molt, de tenir un reconeixement i de tenir unes hores que es puguin dedicar a això. Un reconeixement horari doncs, per poder entrar a les aules, per poder fer suport i per poder formar-nos i coordinar-nos no? amb les associacions, amb crear mà. Llavors, els centres, tothom hi posa bona fe, no? però també necessitem de tenir aquests recursos, aquest acompanyament extern per poder acompanyar les diferents centres.
amb tant miedo. Crec que hem resumit molt bé la situació que tenim a primària i infantil en aquest moment i que és semblant a la que tenim a secundària, no parlo amb el Jordi, més de la secundària. Seguint la idea de l'any, tenim un Jordi que és professor de secundària, a més com a director de l'institut també coneix les necessitats com a centre des del punt de vista de l'educació matemàtica i a més com a professor de didàctica a la Universitat de Barcelona, a la Facultat de Matemàtiques, també ens pot aportar una aportació interessant des del punt de vista de la progressió inicial de l'educació de matemàtica. Bueno, que és la Laura, que li pot puc afegir, és brutal. A més, estic sota el nomenet, no sé qui tenia, perquè estic aquí. Mira què, eh? Coses que he anat dient. Primer n'hi ha una, que és el tema, que ja ho comentaves tu, sobre el tema d'aquesta mirada de... És que s'ha de ser intel·ligent, les temàtiques, no? Jo llegia un llibre de John Waller que parlava al seu inici, que és el primer capítol, que parla que un 95% de l'alumnat és capaç de poder assolir, ser competent matemàticament i que deixa un 5% d'alumnat amb necessitats educatives especials que possiblement no puguin arribar. Però que ella parteix d'aquí, no? I això és una de les coses que a nivell de la societat també podria estar contemplant. Primer, com a profe d'institut, no? Què podríem fer o com hauríem de treballar aquestes matemàtiques? Jo no diré res que no coneguem la gran majoria d'aquí, no? Aniré citant a gent que alguns el tenim per aquí. La primera, per mi, és hauríem de vetllar per activitats com si fos una dieta mediterrània, no? Variada, equilibrada, i que sempre, per mi, que han de tenir com els quatre puntals, de fet, sempre amb l'Antoni discutim si són quatre o són cinc, que és amb l'experimentació, la descoberta, la conceptuació, i si cal, la demostració o la formalització. I sempre amb aquell punt de què passarà en aquella conjectura, per mi això és important, i que aquestes activitats sempre estiguin ben enllaçades. Però això, des del departament, les millores de la geometria de fa uns anys ja sortien, apuntaven aquesta línia. Les campanyes que s'han fet des del CEAMAT, l'impuls dels laboratoris de matemàtiques van en aquesta mateixa línia. Crec que seria interessant i que crec que estaria molt bé que això arribés en els centres. És una campanya molt gran, però com podem arribar més? Penso que podria ser interessant. Ara, des de l'altra banda, ara no vaig de director, no? Des de les direccions, crec que és important que generem espais on es pugui, parlant en aquest cas de matemàtiques, compartir matemàtiques amb els companys i companyes. Tenir un espai de trobada, de compartir experiències, de compartir dubtes, tant amb companys de nivell, no ens parlava de dir, podem generar un espai on els companys de quart d'ESO de matemàtiques tinguin un espai per compartir la creació, la planificació d'activitats, crec que seria interessant. I també a l'hora de generació de noves activitats, d'acord? Evidentment, això amb el marc horari que tenim és possible, però s'han de fer esforços perquè es puguin donar a terme. A nivell d'universitats, abans en parlàvem allà dintre, amb la Maria Lluís amb en Joan, que parlàvem del tema d'una possible formació inicial, no? O sigui, parlem molt de la formació permanent. Crec que a nivell de matemàtiques és espectacular la proactivitat de formacions que hi ha al llarg de tot l'any, al llarg de tot el territori. Hi ha un punt, que hem d'admetre, que ja hem generat fins i tot ansietat de dir, és que hi ha coses tan guapes que no arribo a tot arreu, no? Allò m'he perdut això. Ahir hi havia un acte, em sembla, d'arts i matemàtiques, de geora, i dic, ostres, això se m'ha passat, vull dir que és... Però això fa referència a la formació permanent i continuada, al seguir créixer, i que això ho podem compartir amb aquell espai que dèiem els companys de matemàtiques. Però una possible millora que apuntàvem era la idea de la formació inicial, com accedim a secundària a la docència de matemàtiques. En el meu cas,
parlava abans amb en David Barnes, no, el mestre, aquí, que parlàvem de, que jo era una buffer, que ella és de TNGB, no havia realitzat un institut i jo havia sigut professor de matemàtiques en un institut. El camí que vaig seguir va ser la llicenciatura de matemàtiques i vaig tenir la sort de tenir una assignatura a la llicenciatura que vaig tenir, que era una optativa que es deia didàctica de les matemàtiques, amb un noi que tot just començava, que hauria d'entrar amb ell, que de tot apuntava de bones maneres. Però això era una optativa. Clar, per què no? Deixeu-me fer volar... No sé, per un currículum. Volar les campanes al vent. Ah, no. De pensar, doncs, per què no un grau en didàctica de les matemàtiques? On tingui un pes molt més gran, per un costat, evidentment, apunta en Josep Solà amb el seu llibre, els pares dels gegants com els pares dels gegants, defineix la paraula mestre, no? Que és el que en sap tres vegades més i és capaç de connectar-ho. Evidentment que hi ha d'haver uns continguts, uns sabers, però també unes competències, no competències que hem d'ensenyar a l'alumnat, competències docents matemàtiques. I això, malauradament, el grau de matemàtiques no ho trobarem, d'acord? I pretendre que s'assoleixi això amb una optativa és com molt difícil. Per tant, per què no proposar un grau en didàctica de les matemàtiques? Penso que podria ser una possibilitat interessant, on es pugui treballar la comunicació, on es pugui treballar moltes competències com a docent matemàtic i alhora treballar també per les matemàtiques. No sé si una mica les tres cases que hem de parlar. Sí, no sé si hi ha. També si hi ha comparé tot el que diré. Perfecte. Després de veure la perspectiva d'un centre de primària i la perspectiva d'un centre de secundària, va semblar que estava bé veure la perspectiva des d'un CRP que està en contacte directe amb els dos tipus de centre i que, a més, té una relació íntima amb la formació permanent per recollir aquestes inquietuds que han sortit i com s'enfoquen des de la formació de l'UGE. Bona tarda. És la Meritxell, però no t'he dit el nom, eh? Bé, intentaré repetir una mica el que dius de l'àvia del Jordi, però mirant una mica més, començant pel que ha fet el conseller i el Joan Cuevas, hem parlat molt de necessitats del centre, no? Des del sector educatiu intentem detectar aquestes necessitats, intentem apropar-nos al centre per detectar aquestes necessitats i poder oferir el que realment necessiten els centres. I això em sembla que és molt important per poder donar resposta, no a un imaginari, sinó a una necessitat real que hi ha en els centres. Una de les maneres que es pot donar resposta a aquesta necessitat és la formació. La formació, la veiem, i això sortia amb la conversa que havíem tingut nosaltres, des de dues vessants. Una és la formació interna en el centre, que com apuntava el Jordi, necessita temps i necessita temps de reflexió. Hi ha coneixement, en els centres hi ha molt coneixement matemàtic i molt coneixement de didàctica. I hi ha una convicció de com s'han de fer les matemàtiques. Però cal poder-hi reflexionar i cal poder compartir entre companys i companyes què s'està fent a l'aula. I a partir d'aquí poden sortir moltes coses, és l'aprenentatge entre iguals que tant parlem, no? I és el que creixem moltíssim. Aquesta reflexió no només parteix, que això amb el Jordi ho fan a l'institut que no ho parlava, no parteix d'una conversa i prou, no, parteix d'uns criteris de com han de ser les matemàtiques, què ensenyem, com ensenyem i per què ho ensenyem així. I en base a un fonament teòric que respon a una matemàtica diferent de com es feia fa uns anys, no? Aquesta matemàtica, aquesta formació interna és tan important com la poder rebre externa, que també he vist que hi ha molta, però a vegades no arribes a tota, no? I és una formació que estem d'acord que és de qualitat. I a més a més, és en molts formats. Formació interna de centre, que el veu de algú una mica més expert, o que té més experiència i forma el plaça. Hi ha formació en xarxa, formació en grups de treball, com mínims, o estratègies didàctiques com el laboratori que et permeten aprofundir una mica més. Però també m'ha fet gràcia que ara deies, però com anem a més? Ara no sé quin clar, com arribem més? És veritat que necessitem connectar aquesta formació externa amb el coneixement intern. Perquè moltes vegades en els claustres el que passa és que la formació no acaba d'arribar a les aules.
I com molt arriba a l'aula del que està fent la formació. A les altres ja és molt difícil, no? I és com una mica el que també deia el conseller del canvi, no? La resistència al canvi. Necessitem que això sigui així, el coneixement que hi ha en el centre, amb la formació que estem rebent. I aquí és on creiem que des del servei educatiu, i en aquest cas concret des del CRP, acompanyats de l'EAC, perquè aquí el per tothom l'EAC té un paper important, el CRP podríem donar aquest acompanyament. Per donar aquest acompanyament, un acompanyament es pot fer de moltes maneres i pot ser més intensiu, menys intensiu, i també hi ha moltes variabilitats. Però el podem donar, i és un rol que no s'acaba d'aprofitar prou des dels centres del servei educatiu. Podem donar aquest acompanyament en el que es dissenya un procés per poder aterrar totes aquestes formacions en els claustres. I per això també necessitem les condicions. Les condicions és conèixer els recursos de matemàtiques que hi ha. Jo, si he d'anar a acompanyar un centre, necessito saber de les associacions, necessito saber de les formacions, necessito saber de recursos, d'activitats, de material, necessito saber. I això he de poder conèixer i connectar, a més a més. He de conèixer el centre en el que vaig. I això vol dir treballar més junts. Anar més al centre i conèixer més el docent i les aules i el que passa en els centres. I també vol dir conèixer la matemàtica. Si jo vull anar a fer un acompanyament, he de conèixer la matèria. No vol dir que m'hagi de fer experta, perquè no tenim tants experts en matemàtiques. No? Per docents de les aules només faltaria que... No vol dir fer-me experta en matemàtica, però sí que he de donar valor a les matemàtiques. Des dels serveis educatius i des del CRP hem de donar valor a les matemàtiques. I això passa per conèixer l'àrea o conèixer la didàctica de les matemàtiques. Conèixer la importància d'infantil amb les matemàtiques, conèixer com el raonament lògic, l'experimentació i l'interacció han de tenir un pes important infantil, conèixer que primària té una matemàtica comprensible amb la que els alumnes entenguin què estan fent i els hi agradi per poder dir m'agraden les matemàtiques, vull seguir aprenent matemàtiques, dels conceptes bàsics, de les connexions, dels processos. Tot això ha de passar per arribar a una secundària amb unes bases sòlides i amb ganes i motivació per continuar aprofundint amb tota la matemàtica que es pot arribar a fer a secundària. I això ho hem de conèixer des dels serveis educatius per tal de donar-hi suport en els centres i aconseguir aquestes ganes que tenim d'ampliar, no?, a on arriba la matemàtica i on podem fer de la matemàtica. I ja per acabar, sí que és veritat que he parlat moltes vegades que també aniria molt bé, a part d'aquest referent de centre que estaria allà, també tenir, no?, des dels serveis educatius, igual que els LIC, una figura important, que també existís per les matemàtiques. Algú que pogués coordinar i estirar una mica el fil a nivell d'agents experts de centre. Gràcies, David. Sí, per les quals. És que m'ho tenia apuntat. De fet, el conseller ha comentat el tema de dotar de les millors eines. M'he notat la frase de dotar de les millors eines. I al costat m'he apuntat el com, no? Perquè al final la frase és molt bona, però el com ho fem. I justament apuntava la idea aquesta, no? Al nostre centre tenim la sort de tenir una assessora LIC boníssima que cada 15 dies ve, ens aporta recursos, idees, conec això, conec l'altre. Tenir una figura així de matemàtics seria molt interessant. Parlant també abans amb en Joan Cuevas, citava la Vivian Robinson, sobre l'acompanyament en horitzontal, no? Que aterri a les necessitats. Però doncs acabo de citar, eh? Acabo de citar. A tu i a la Vivian Robinson. Perfecte. No, és un top. Doncs això, no? El com arribar i crec que ha d'aterrar a les necessitats de cada centre educatiu. Al final, no hi ha cosa més injusta que tractar tothom per igual, no? Cada centre és una realitat i crec que aquestes figures del CRT són molt interessants perquè puguin conèixer el territori i siguin un enllaç entre el treball de les associacions, que el Manel ens en parlarà moltíssim, de com podem enriquir les associacions i com els centres poden ajudar. I és una comunicació bidireccional i alhora com poden enriquir aquestes figures, podrien enriquir els centres educatius amb les necessitats de cadascun dels centres que hi faig. Perdó. I per acabar la primera ronda, després si no parlem de més coses, el Manel, com a representant de les associacions de docents de matemàtiques,
ens donarà una mica la perspectiva des d'aquestes associacions de com es veu l'educació matemàtica, com poden intervenir diferents agents en aquesta millora de l'educació matemàtica. Gràcies. Primer, anava escoltant el teu nom i deia ja que era molt bon. Per tant, sí que seré molt breu perquè crec que l'anàlisi que s'ha fet, ha estat exhaustiu, s'ha plantejat molt les dificultats o les necessitats que hi ha i a la vegada també s'han donat certes pistes, per tant, des de les associacions. Què és això de les associacions? La primera cosa que és que m'agraden les provocacions, vull dir això, a mi quan un alumne em diu no m'agraden les matemàtiques, em produeix una sensació estranya. O sigui, al principi sí que em quedo aturat i em preocupo, però després torna, és un problema. I els profes de matemàtiques ens entusiasmen els problemes. O sigui, és un repte. És un repte. I com que és un repte, utilitzem allò que hem après a matemàtiques, no? Que és analitzar la situació, a veure quines són els condicionants, de quins recursos disposem i com podem revertir aquesta situació. Si alguna cosa sabem tots nosaltres és que en el nostre passat hi ha hagut coses que han estat ben fetes. Perquè tots, tard o d'hora, hem acabat enamorats de la matemàtica. I això vol dir que hem aconseguit tenir bons referents. Els hem trobat potser de casualitat. Potser ens els hem trobat perquè se'ls ha posat allà al mig del camí. Però, o possiblement, el nostre centre on hem anat estava tot molt ben coordinat i estructurat. Però ens hem enamorat de les matemàtiques. I això, d'alguna manera, és el que intentem transmetre també als nostres alumnes. No? Compaginem aquestes dues coses, però bueno, venia a parlar d'associacions. Clar, per què dic això? Dic això perquè penso que és molt important que el professorat se senti acompanyat. Acompanyat en tots els seus processos i en totes les seves etapes. No? Que no se senti sol davant del problema. I aquesta és una màxima, una de les finalitats que té l'associacionisme. I tenim una gran sort. Tenim la sort d'aquí a Catalunya. Tenim un teixit d'associacions de professors de matemàtiques molt, molt important. Per tant, aquí llenço un repte o fet de dir, bueno, una crida, faig una crida, de vegades tota la feina, tot l'entusiasme, totes les coses que es fan des de les associacions no arriben a tot arreu. I potser el que caldria és simplement establir vincles, no? A comunicar. Per què dic això? Perquè ens agrada analitzar. Ens agrada analitzar i veure quines són les fortaleses per tal de veure com poder solucionar alguns problemes. Clar, fortaleses vull dir que, per exemple, la FEMCAT porta més de 25 anys treballant en aquesta línia, en una línia de contínua millora per l'estudi i l'aprenentatge de les matemàtiques. Per tant, hi ha una cosa molt positiva aquí, que és el fet de pensar que el professorat de per si sap que les coses no estan acabades. Per tant, la seva feina és de recerca contínua. Clar, us podria dir, bueno, això són quatre, ara l'alumnat diu quatre nens, no? Quatre friquis. Però no pas, no pas. Perquè la FEMCAT està constituïda, i poso un exemple, cinc associacions que abasten tot el territori català, però que ara mateix té més de 750 associats. Per tant, estem parlant d'un teixit considerable. Però clar, si ara només parlava de la FEMCAT, però si parlem del Museu de les Matemàtiques, o parlem de l'Associació Catalana de GeoGebra, o els grups de la Més a Més, que també n'hi ha, o els de Rosa Sensat, sí, el teixit de l'associacionisme és molt important. I què és el que hem de veure darrere això? Que hi ha oportunitats perquè hi ha gent que fa temps que es dedica i es preocupa per tal d'observar, analitzar i procurar fer canvis. Per tant, interessant. Però és que també aquesta gent, tots nosaltres, perquè ara parlarem d'això d'aquesta gent, no? Tots nosaltres hem posat pràctiques, o sigui, hem analitzat, hem fet coses. He sentit allò de dir, hem de centrar les matemàtiques en la resolució de problemes. Caram. Clar. Hem de canviar les matemàtiques ara. Jo podria parlar del grup 0 i parlar de les situacions d'aprenentatge. Us convido a entrar a la pàgina web de tots els recursos que van penjar el grup 0 i us enamorareu novament i veureu també noves situacions d'aprenentatge. De fa quan, això? Molt bé. Per tant, 40? Se'n va
Però això què significa? Que en el fons, abans també es feien coses fent. Simplement necessitem buscar els bons referents. Però puc citar bons referents com Puigcerdà, que no és parlat d'això. O puc citar a Maria Antònia Canals. Però puc citar molts altres, i citaria tants altres que me'n deixaria molts. I tenim uns quants també, no? Per tant, sentiu-vos tots acompanyats, perquè tots heu format part de la meva formació continuada. De la meva formació, per això estic tan agraït, o sigui, no vinc aquí perquè sigui expert en res. Simplement sóc el producte d'aquest associacionisme. Del fet de saber que en xarxa les coses em funcionaven, que podíem aprendre. Ara bé, una de les coses que també hem de comunicar és que les associacions no és un grup d'experts. No, les associacions som tots nosaltres. Per tant, les associacions són l'espai ideal per poder compartir allò que fem a les aules. I anualment, cadascuna d'aquestes associacions munten unes jornades exitoses. Un salta, més de 200 persones, des d'infantil fins a batxillerat i universitat. Per tant, aviat és dit, però ja aprofito ara els meus amics de PAMS i de DEMGI que el dia 11 i 18 d'aquest mes que ve tenen les seves jornades. Estan de rabiosa actualitat perquè estan parlant de pensament computacional i situacions d'aprenentatge. Veritat? Molt bé. Per tant, una oportunitat per poder aprendre, per poder compartir. Quan es deia allò de... És que l'alumne, a vegades... Tenim aquesta imatge també de que a l'alumne no li agraden les matemàtiques. Jo vull donar-vos algunes dades interessants. Coses que han funcionat molt bé. Tothom ha sentit a parlar de les proves de MOOC. Perdó, a vegades els associem, parlo d'inglès espany, ja que treballen la matemàtica, i els grups de treball que també el conformen, perdoneu, però a vegades associem les proves Cangur amb l'excel·lència, i no pas. Les proves Cangur estan pensades perquè les faci tothom, però podem parlar també dels problemes a l'esprim, o podem parlar també d'aquelles activitats que ja fa temps que es venen fent i que treballa la interdisciplinaritat, com per exemple la fotografia matemàtica, o el concurs de dibuixos matemàtics, o el concurs de relats matemàtics. Per tant, diguem, no hem d'inventar la sopa d'any. Simplement ens hem de posar tots en contacte, compartir les experiències. Per això crec que és important... Però crec que és molt important que el professorat tingui moments en el seu centre per poder fer aquestes reflexions, de poder veure i analitzar allò que fa a l'aula, poder-lo recollir i poder-lo documentar. Per què? Perquè llavors trobarà a fora l'espai per poder-ho compartir amb altres centres. I així establir el que per mi, perdoneu, és fonamental, que és fer xarxa i tenir consciència d'aquesta. Tinc un moderador fatal, perquè ens tenia 45 minuts, però no hi ha de creure començar-lo. Anem i Sílvia, quant ens queda? Poc, 7, 8... 7, 8 és molt, molt bé. No, però això, 3, és bona persona. Perdona? 7, 8, és com vulguem. No passarem de 7, 8. Hi ha un tema que havíem parlat a vegades i que no ha sortit, i que m'agradaria treure-ho perquè sembla que portaria una certa inquietud en molts docents en aquell moment. Hi ha una tendència generalitzada als plantejaments globalitzadors en una altra educació. Llavors, això produeix una certa tensió entre els plantejaments globalitzadors i com mantenim l'aprenentatge de continguts matemàtics bàsics. Tots ens ha passat a vegades, suposo, que ens conviden des de matemàtics a participar en projectes. El bo seria que des de matemàtics sortissin projectes, però a vegades, moltes vegades va així. I llavors, en calçador, en el centre es posa algun contingut matemàtic, d'estadística o alguna cosa, perquè allà es vegi que s'ha fet matemàtics. Volia que en 2 o 3 minuts, perquè llavors al final m'agradaria fer una mica de resum del que s'ha dit, si algú us veu capaç de com podem afrontar aquesta tensió entre aquesta tendència globalitzadora totalment bona dels plantejaments educatius i el manteniment dels aprenentatges matemàtics més fonamentals. Algú se n'agraeix a en Jordi, per delegació. Gràcies.
ja està, ja ho he resolt. No, algunes vegades parlant amb alguns dels companys i companys que aquí, crec que ens ho podríem mirar des de tres perspectives diferents. Hi ha una que la direm amb... Ja que has començat amb el tema de l'aprenentatge i globalitzar, sí. Certament, quan parlem d'aquest tipus d'aprenentatges, sempre, per exemple, tenim una franja de projecte, d'acord? Certament, les matemàtiques passen a tenir un paper molt d'instrument. Un instrument de càlcul d'àrees, de perímetres, anem a fer una estadística, anem a fer un gràfic estadístic, una enquesta, i poc anem a més, d'acord? Això vol dir que no estiguem fent matemàtiques? No, sí, estem fent, i de fet estem fent matemàtiques competencials, però crec que ens estem centrant, podríem parlar després de la comunicació i d'alguna més, però bàsicament ens centrem en la competència número 5 i, de fet, portava notat, he posat 5 B i 5 C, perquè la teva competència 5 parla de connexions internes i externes, de fet, entre matèries i en la vida quotidiana. Doncs el 5 C seria la vida quotidiana, segurament, en la gran majoria dels projectes que ens trobaríem en aquesta vida quotidiana de l'alumne. Però crec que també és un deure, com els centres educatius, també ampliar aquesta vida quotidiana de l'alumne, donar nous escenaris, d'acord? I crec que, i això sí que és una frase de l'Anton, que hem de ser capaços de transmetre la bellesa d'aquesta estructura matemàtica, no? Quan fas la didàctica i parles d'una activitat d'en Sergi del Moral, de com em sento com a docent de matemàtiques, hi ha algú que diu que se sent segur o segura perquè és un terreny on tot funciona molt bé. No? I és una cosa que és curiosa i crec que hem de generar dintre de la matèria de l'aula de matemàtiques aquest entorn. Parlàvem abans de la dieta equilibrada. Potser hauríem de trobar aquesta dieta mediterrània, un equilibri entre aquestes primeres matemàtiques com a instrument, però també aquestes matemàtiques en aquelles quatre fases que he citat abans, i connectades internament dintre d'aquest àmbit de les matemàtiques. I hi ha una tercera pota que volia comentar, quan, de fet, vos apuntar amb el tema de projectes, no? Que poques vegades ens plantegem el projecte no que la matemàtica com hi pot entrar com a calçador, sinó que la pròpia matemàtica sigui origen i destí en el projecte i camí, d'acord? És a dir, que la matemàtica sigui el punt de conflicte, el punt on generar una pregunta, un repte, i com no la matemàtica com pot ajudar la resta de matèries o d'àrees, sinó com poden ajudar la resta d'àrees o matèries al repte matemàtic per poder ser resolt. Crec que és una mirada diferent que, malauradament, crec que a vegades falta, d'acord? I crec que seria això. Evidentment, parlava el Manel de les situacions d'aprenentatge. Bueno, ara, jo he citat gent d'aquí, podríem parlar d'Emma Castelnuovo i de les seves situacions d'aprenentatge, també, no? La tenies apuntada? Tenies de raó. Clar, estem parlant de gent que fa 90, 100 anys, sí? Podem haver estudiat ja 120, però estem parlant de gent que ja ve amb aquesta herència, si no són d'aprenentatge, i que, com apuntava el Manel, és buscar aquests referents i, en tot cas, apuntar en aquesta línia. Molt bé. Si algú no vol posar que sí, i si no, que jo... Jo he apuntat les paraules clau que a mi sembla que han sortit al llarg de la conversa. Faig un petit resum, però ha sortit la necessitat de fer les preguntes adequades en el moment adequat. Ha sortit la gestió de la resolució de problemes com a clau en l'aprenentatge matemàtic. Ha sortit la importància de mantenir converses matemàtiques. Jo vaig entrar a una aula i em trobava un professor o un mestre que es passava l'estona dient calleu, calleu. Deia, no diguis calleu, digues parleu de matemàtiques, parleu de matemàtiques. Després, la importància de que als centres de primària hi hagi un referent de l'educació matemàtica en el centre, com a mínim. La importància de tenir clar que tothom pot tenir èxit aprenent matemàtiques.
la importància de poder compartir amb els companys les experiències docents, la importància de la formació inicial dels docents i que és evident que cal repartir-se coses, l'administració en aquest sentit hauria de moure fitxa, la importància de la formació permanent, tant interna dels centres com externa, la importància que els centres se sentin acompanyats, se sentin que formen part d'aquesta xarxa que deia el Manel, la importància del coneixement profund de la matèria per part dels professors i mestres que ensenyen matemàtiques, la importància de plantejar-se el repte de revertir situacions que d'entrada són difícils, la importància de tenir clar que formem part d'un continuum històric de referents valuosíssims en l'educació matemàtica, tant del nostre país com internacionalment, la importància de la dieta mediterrània, o sigui, presentar activitats molt, molt diversificades, i, finalment, la protecció que sorgi un moviment espontani, que és que siguem conscients que som una xarxa potentíssima. Moltes gràcies.